Bé, bon dia, moltes gràcies, bon dia a totes i a tots i benvinguts, benvingudes. Moltes gràcies a les autoritats que avui ens acompanyen i representants de les institucions coorganitzadores del memorial, la senyora Núria Costa, vicerectora de Compromís Social, Igualtat i Cooperació de la Universitat de Lleida, la senyora Carme Valls, quarta tinenta d'alcalde i regidora de Polítiques Feministes de l'Ajuntament de Lleida, i la senyora Dolors Curià, presidenta de Creu Roja Lleida. També agraïm la presència de la senyora Carmina Pardo, en representació de Marea Lila, i excusem la presència de la senyora Elvira Ciurana, en representació del grup feminista de Ponent Grup Dones Lleida, com a testimonis de la trajectòria de l'Hortènsia en la defensa dels drets de les dones i en la lluita per erradicar la violència masclista. L'Hortènsia Alonso va treballar des d'una triple vessant: com a activista d'organitzacions d'esquerres i feministes, també com a regidora de l'Ajuntament de Lleida i com a consellera del Consell Comarcal del Segrià i professora de Treball Social, Tècnica Municipal d'Infància i responsable de l'Observatori per a les Víctimes de la Violència de Gènere a la subdelegació del Govern de l'Estat a Lleida. Aquesta és la persona de la Hortènsia Alonso. Com cada any, amb motiu del 25N, Dia Internacional per a l'Erradicació de la Violència contra les Dones, s'organitza aquest memorial, coorganitzat per la Regidoria de Polítiques Feministes de l'Ajuntament, la Unitat d'Igualtat i Diversitats de la Universitat de Lleida i la Creu Roja, amb el suport del Grup de Dones Lleida i de la Marea Lila i del Departament d'Igualtat i Feminismes de la Generalitat. Amb aquesta jornada tècnica anual es vol posar de manifest la importància del treball en xarxa de manera estratègica i també coordinada per detectar, abordar i erradicar totes les manifestacions de les violències masclistes que pateixen les dones arreu del món. L'edició d'enguany, que ja és la 13a, està dedicada a les violències masclistes en l'esport. L'objectiu és reflexionar sobre les violències masclistes en aquest àmbit, identificar els estereotips sexistes i també sensibilitzar per a la promoció d'una cultura igualitària en l'esport. El memorial s'emmarca en el Pacte Local contra les Violències Masclistes que es va presentar al juny i que ja compta amb l'adhesió d'una 70ena d'entitats locals. Debatrem i parlarem sobre la violència contra les dones en el món de l'esport. Sí, en l'esport i sí la violència contra les dones, tot i que és un món en el que els referents sempre, gairebé sempre, eren masculins i que a poc, això sí, va canviant. Però massa a poc. Avui posarem fil a l'agulla perquè tothom, en especial les dones, es sentin lliures per practicar esport, sigui com sigui i quin sigui, i també debatrem sobre les violències masclistes. Obrim la jornada amb la ponència marc sobre les violències masclistes en l'esport, que ha de servir de marc per contextualitzar la mirada cap a l'esport, com ha canviat en els anys, en referència a les dones, si s'ha avançat prou ràpid i què queda encara per fer. Perquè qui no ha escoltat un «ui, si l'àrbitre avui és una dona», o encara més greu, des de la grada, «aneu a rentar els pelats». Doncs tot això és el que s'ha de canviar i coses encara més greus. Aquesta primera conferència va a càrrec de Susana Soler Prat, professora del Centre de Barcelona de l'INEF i coordinadora del Grup d'Investigació Social i Educativa de l'Activitat Física i de l'Esport. En la vessant esportiva, la Susana ha estat jugadora de futbol sala, divisió d'honor i a la selecció catalana, i ha estat també entrenadora i àrbitre. En la vessant acadèmica, és professora catedràtica de l'INEF Barcelona, va realitzar la seva tesi doctoral sobre relacions de gènere en l'educació física i des d'aleshores es dedica a la formació i la recerca sobre gènere i esport des de totes les vessants possibles, amb més de 60 publicacions científiques. Ha codirigit el disseny del Pla d'Impuls de l'Esport Femení 2024-2030 de la Secretaria General de l'Activitat Física i l'Esport i col·labora habitualment amb diverses entitats per promoure la igualtat efectiva en l'esport i també és responsable de la Comissió d'Igualtat de l'INEF. Endavant, benvinguda, moltes gràcies, té la paraula. Ara sí. Molt bé, bon dia, moltíssimes gràcies. Sempre és un plaer venir aquí a Lleida, ja em trobo com a casa, i més en una jornada com aquesta, tan especial, tant pel tema com pel marc, amb aquest record per l'Hortènsia Alonso, que es veu que és tan estimada. Voldria començar, evidentment, amb un agraïment molt especial a totes les entitats que l'organitzen i que m'han convidat, perquè també la pròpia
organització d'aquestes jornades diria que és un exemple de bones pràctiques. Veiem diferents entitats, tant de l'administració pública com de la universitat, com de la societat civil, aquest triangle màgic que es coordinen. Per tant, prenc nota com hi ha un exemple de bones pràctiques en aquest àmbit. Bé, sens dubte, parlar de violències masclistes en l'esport, podríem començar de moltes maneres. Segurament van veure, els hi va arribar alguna informació en relació a aquests fets que han marcat un abans i un després. Són els que vam viure ja fa un any i que van passar després de guanyar el Mundial a Austràlia. Les imatges parlen per si soles. Algú, potser fins i tot alguns i algunes de vosaltres direu, bueno, és un picó de no res. Alguns companys i també alguna companya pels passadissos m'ho comentaven. No passa res, això aquí no havia passat. Quantes persones d'aquí de la sala ens han fet un petó d'aquests que dius, ai, qui s'hi ha trobat alguna vegada? Diguem homes o dones. Podem aixecar la mà o recordar-ho. Sí que passen coses. I hem de fer l'exercici de dir, no passa res, és normal, què faré ara? Diré alguna cosa? Fa 20 anys potser, tot i que per dintre ens passaven coses, doncs potser no passava res. Però sí que passa. Ens sentim evidentment afectades. Imagineu-vos que això ens ho fa el nostre cap, o la nostra cap, si és el cas. Què passa? Clar, sí que passen coses, a nivell individual i des de fa un temps també a nivell institucional, perquè ja hem trencat aquest tabú. Fa 20 anys no parlàvem de violències en aquests termes, però avui en dia algunes institucions tenen protocol, com la Federació Espanyola de Futbol. Primera lliçó, tenir protocol no és garantia de res, perquè aquest protocol, els papers ho aguanten tot, però s'ha de posar en pràctica i s'ha de fer empapar tota la institució i totes les persones que en formem part del que significa aquell protocol. Clar, perquè passen coses a totes les organitzacions, ens podem trobar en situacions més o menys greus. Perquè l'esport, com qualsevol àmbit de la societat, no es tracta de demonitzar-lo més o menys que d'altres. En l'esport també passen coses. La qüestió és què fem quan passen coses. Crec que tothom, imagino que sap els fets que van venir després. Hi podria haver un reconeixement, una reparació, que és el que hi hauria d'haver hagut, doncs va ser més aviat al contrari. I això va donar peu a un fenomen, va iniciar-se un fenomen al S'ha acabat, que justament a l'entrada aquí de l'edifici he vist que hi havia una pancarta que parlava precisament, feia servir aquest eslògan. Jo diria que és el començament del S'ha acabat. I aquest fenomen és especial perquè va més enllà del futbol. Sabem la repercussió mediàtica que té el futbol, fins i tot el femení, i més si guanyes un mundial i tot el món, planeta, et admira. Mireu, Guerra de les Galàxies, us sona? Sí? Tothom, totes les generacions, crec que és un referent. No me la conec massa, però tinc el record de la primera pel·lícula, hi ha un moment, l'escena final del desenllaç, que hi ha la nau de l'Imperi, l'Imperio jo l'havia vist en castellà, i per guanyar, l'única opció era ficar-se dintre del nucli de la nau nodriza de l'Imperi i explotar des de dintre, des del nucli. Si entenem el patriarcat, jo diria que seria aquesta nau nodriza de l'Imperi, això va ser l'explosió al nucli del patriarcat. Bum! Qui hauria dit que des del futbol hauríem pogut tenir aquesta repercussió?
perquè això va afectar el futbol i també va afectar a la resta de la societat, no? Va transcendir. No? Ha tingut repercussions esportives, veurem si en té judicials, això és un altre, no entraré en l'àmbit del dret, i també ha tingut repercussions socials. No? Quantes persones van pensar, ostres, a mi això també em passa. No? Gemma Herrero, periodista, feia aquesta denúncia, no? També com a periodistes, com anàvem a explicar la situació de les futbolistes si en els mitjans de comunicació estàvem rodejades de Rubiales. Quants Rubiales coneixem que diuen que estan molt a favor de la igualtat i que fan més que ningú i llavors no respecten el seu propi protocol. M'encanta aquesta imatge perquè han guanyat un mundial, realment, tenim el mundial, celebrem-ho, i hem guanyat molt més. I això no passa per si sol. Els canvis no venen per si sols. Els canvis venen per activisme, aquest activisme que defensava tant l'Hortènsia. Tot i tot el que havia passat, el canvi no es produïa. Hi ha d'haver una acció expressa pel canvi. I això és el que crec que hem de començar a fer des de l'esport. No només evitar que passin coses o reaccionar, sinó ser part de la solució. I ens serveix molt bé d'exemple per explicar què és això de l'iceberg de les violències masclistes. En realitat, el pico aquest dels Rubiales va ser el gest, el fet que va fer sortir la llum, va fer sortir a la superfície tot el que hi havia per sota. Sabem aquest iceberg, que hi ha les situacions més greus al capdamunt de assassinat, agressió física, violació, abús sexual, amenaces, crits, insults, però per sota, perquè això passi, hi ha tota una sèrie de situacions, des de les humiliacions, els menyspreus, menysteniments, ignorar, xantatge emocional, culpabilitzar, controlar, aquest humor sexista tan innocent, publicitat sexista, invisibilització, novació, llenguatge sexista, micromasclista. Aquell petó va ser el que, van dir, potser passa alguna cosa a la Federació de Futbol. Les futbolistes feia anys, dècades, que ho estaven denunciant. Així ja ho havien recollit, Danae Boronat, per exemple, en el seu llibre, No vas llames chicas, llamadas futbolistas, del maltrato al reconocimiento, la lucha por la igualdad en el fútbol, que ho podeu veure també ara en un informe a Movistar i ara també hi ha un reportatge a Netflix que també molt recomanable de veure'l. Allà ja s'explica, la periodista ja ens explica que estructuralment el futbol femení patia un menysteniment, una ignorància perpètua. Ja s'havia normalitzat i qui aixecava la veu no tornava a la selecció. Just ahir a la tarda hi ha una jugadora que era una de les veus de l'equip que ara mateix no està convocada per a la selecció. Per això dic que és el començament del s'ha acabat. Ja sabem que a la sèrie de la Guerra de les Galàxies hi ha moltes pel·lícules, doncs amb això estem. Realment han estat anys i anys de burles i atacs que ara han sortit a la superfície. Perquè al final tothom diu, avui en dia tothom pot fer el que vulgui, ara hi ha moltes nenes i noies que juguen a futbol, però encara no hi juguem en les mateixes condicions, ni de lluny. Si et queixes, ets feminazi, aguantar directius masclistes, demanar perdó per exigir els teus drets, aguantar tot aquest masclisme i llavors sí, jugar a futbol. Crec que la il·lustració també és bastant clara. I això és el que hi ha per sota de l'iceberg. Però és que per sobre de l'iceberg encara hi ha moltes més coses que també passen en el futbol. Carlos Santiso, que és el tècnic de l'equip femení del Rayo Vallecano, que el van contractar després de fer aquest missatge en un grup de WhatsApp. Este staff es increíble, pero nos faltan cosas. Nos falta, sigo diciendo, hacer pues una como los de Barandina. Nos falta que cojamos a una, pero que sea mayor de edad para no meternos en jaris.
y cargárnosla ahí todos juntos. Eso es lo que realmente une a un staff y a un equipo. Mira, vos de Arandina iban directos a un ascenso. Per sobre de l'iceberg, no? Grup de WhatsApp sense pudor. Cargar-nos-la ahí todos juntos. I després va i un club al contracte, per un equip femení al contracte, en canvi va fer. Sense cap mena de formació o qüestió. I no només passa al futbol. Soc futbolista i m'estimo molt aquest esport i crec que som una eina molt poderosa pel canvi. També en el tenis, si volem fer un esport individual i molt allunyat tradicionalment. I tant d'Estats Units a la Xina, aquí ni capitalisme, ni comunisme, ni dretes ni esquerres. Això està extès a tot arreu. I han sortit també les situacions de les gimnastes a Estats Units. També un altre reportatge molt recomanable, el d'Atleta A, que posa la pell de gallina. Més de 150 dones, més de 150 dones. I la federació què feia? Quan rebia constantment això, aquí passen coses, mirava cap a una altra banda. I això no només passa a les federacions, també passa a les universitats, o també passa als ajuntaments. L'esport té molt eco, aprofitem-ho per dir, s'ha acabat. Aquí veiem tota la quantitat de noies víctimes, que diem prou. I la més coneguda segurament va Simone Biles. I també fer un reconeixement a Rachel Den Hollander, que és la qui va mantenir-se i va persistir en la lluita. Aquestes figures que fan de la rebeldia un gran valor. En el món de l'esport sempre diem hem d'educar en el respecte a les normes. Hi ha moltes normes no escrites que fan que aquestes coses es perpetuïn. Quan començarem a educar en la rebeldia en les normes que no són adequades? Evidentment, sobretot aquestes no escrites. Una altra pel·lícula també molt interessant, basada en un cas real sobre una saltadora de trampolí, que va estar als Jocs Olímpics de Barcelona 92, i que també explica molt bé, segurament després la doctora Montse Martín ens explicarà una mica com es realitza tot aquest procés de com s'arriba a una esportista d'èlit adulta, perquè clar, parlem molt d'assetjament infantil, però en l'esport també passa entre persones adultes, perquè la relació de poder és brutal. Per tant, tenim la part del capdamunt de l'iceberg, això també, ho poden patir tant nois com noies. Normalment els assetjadors són en un percentatge molt elevat, homes, en majors casos, també hi pot haver algun cas de dones, però en major part els assetjadors són homes. Les víctimes poden ser tant homes com dones, nens i nenes. Per tant, aquí és una situació que s'ha d'abordar en tots els casos i en tots els esports. També un esport tan dur com l'hoquei gel, doncs també hi ha casos. I és que amb això del tema del feminisme i de la igualtat sempre faig servir la metàfora de pujar en bicicleta cap a un cim. Aquest despistes una mica, vas cap enrere i constantment apareixen noves muntanyes per anar pujant. I si em permeteu, per explicar-ho, algunes persones potser ja m'han escoltada, m'agradaria explicar una història personal, perquè tal com diu Bell Hooks, això sempre t'ajuda a connectar més i a dir d'on ha de venir aquest canvi de paradigma i m'agradaria també fomentar aquest esperit crític i crear una mica de comunitat entre les persones que estem aquí. I per què no també facilitar aquesta reparació. Mireu, jo quan el 1994 amb la Carlota vam començar a estudiar a INEF, si em preguntaven si hi havia igualtat entre homes i dones en l'esport, doncs jo convençuda que sí. Aleshores havia començat a jugar amb la selecció catalana, desconeixia que hi havia una selecció catalana, però em van cridar a la selecció i allà hi havia un entrenador titulat que no n'havia tingut mai i equip mèdic i tot, i vaig pensar, ostres, això és fantàstic, no? I quan professores com Núria Puig i Mima García Bonafé de l'INEF m'explicaven no, perquè hi ha discriminació en l'esport, jo pensava, aquestes feministes antiquades ja no s'enteren de la pel·lícula, això
ja ho hem superat, no? Jo ja estic jugant a futbol amb selecció, amb entrenador real. Bueno, sabia que els meus amics de poble que jugaven a tercera, regional, no sé quina, cobraven per anar a jugar, no? I amb la selecció catalana doncs em pagava tots els desplaçaments i gràcies, no? Però llavors hi va haver un moment revelador. Imagineu-vos, la gent que fa esport, el moment més àlgid de la vostra vida esportiva. El partit que us surt tot bé, fantàstic. Pròrroga, penals, marques l'últim penal per classificar-te per la final d'un campionat d'Espanya. O sigui, èxit quan no sabies ni que existia un campionat d'Espanya, no? O sigui, fantàstic. El cor es sent i fas els estiraments i la tornada a la calma. Llavors em ve una persona de l'equip mèdic de la federació i em ve: felicitats, Susana, has jugat com un home. Toma. Clar, cor a 200, partit fantàstic, però li vaig donar les gràcies. Gràcies. Però bueno, allà potser vaig fer un clic i vaig dir, a tot allò que m'estaven explicant, potser passa alguna cosa. Allà va néixer una feminista, no? I a partir d'allà, doncs diguem que vaig començar a créixer. Em vaig adonar que patia el miratge de la igualtat, que és un concepte que molt sovint veiem ara a les nostres classes. Pensem, avui dia no passa res, ja tothom pot fer el que vulgui. Atenció, hi ha menys noies que volen estudiar Ciències de l'Activitat Física i l'Esport a Catalunya avui en dia que fa 30 anys. Podem canviar? Sí, podem anar pitjor. Per tant, compte amb aquest miratge. I aquesta ceguera de gènere, jo no era conscient de les formes de discriminació, perquè les hem normalitzat tant que ja ni te n'adones. I clar, un petit exemple, podríem estar tota la setmana ensenyant aquí. Con C de campeón i con C de cocinera. Així, un petit exemple, veurem aquest Nadal la collita com va. Aquí és la desesperació d'aquesta feminista que va creixent. I ara sóc jo la feminista que dono classes a l'INEF. I què em trobo? Doncs el que Gaby Weiner el 2000 ja anomenava por al feminisme, perquè igualtat sí, gènere sí, feminisme ja és una mica... I avui en dia el que ens trobem ja és directament aquest antifeminisme que s'escampa, es polinitza amb aquesta manosfera que ens trobem dia a dia. O si no, aquesta purple washing, això que queda molt bé dir que estem a favor de la igualtat, però a l'hora de la veritat, doncs no. Aquí estem, seguim aquí a la lluita. Un exemple d'aquests de... Perquè, clar, si veus el petó del Rubiales, tothom s'escandalitza, no? Podríem veure el rol dels homes davant del feminisme. Nicole Lavoie ens proposava tot aquest contínuum. A mi és que especialment em preocupen, i a la Nicole també, i a la doctora Lavoie també, aquest sexista benevolent o aquest pretès feminista. I amb un exemple ben ràpid. Un professor de la casa que em ve i em diu sí, jo estic molt a favor de la igualtat, jo sempre penso del meu esport amb dones esportistes. Molt bé, molt bé. L'altre dia vaig al seu despatx tot tonejat del seu esport. Molt bé, amb equipacions, objectes del seu esport, premis obtinguts. Què passa? Els despatxos de l'INEF no són individuals, són dobles. I l'ocupació de l'espai l'havia absorbit completament. L'altra professora, la companya, tenia una taula, allà un raconet, que podia tenir el seu ordinador i les seves coses. Properament tindré una conversa amb aquest professor. La qüestió és, anem-nos a submergir en aquest iceberg. I començo a posar l'accelerador perquè aniré justa de temps. Tenim la punta de l'iceberg, per sota hi tenim feina des de les administracions públiques, les entitats i cada professional que hi treballa. Evidentment també mitjans de comunicació, família, amistats, xarxes socials. Tots i totes ens movem en aquest marc d'idees
que reflecteix també aquest vídeo. Hi, Erin. Hi. Okay, so I'm going to just give you some actions to do. Just do the first thing that comes to mind. Show me what it looks like to run like a girl. My hair. Show me what it looks like to fight like a girl. Now throw like a girl. Aw. My name is Dakota, and I'm 10 years old. Show me what it looks like to run like a girl. Throw like a girl. Fight like a girl. What does it mean to you when I say run like a girl? It means run fast as you can. So do you think you just insulted your sister? No. I mean, yeah, insulted girls, but not my sister. Is like a girl a good thing? Actually, don't know if it's a bad thing or a good thing. It sounds like a bad thing. It sounds like you're trying to humiliate someone. So when they're in that vulnerable time between 10 and 12, how do you think it affects them when somebody uses like a girl as an insult? I think it definitely drops their self-confidence and really puts them down, because during that time they're already trying to figure themselves out, and when somebody says you hit like a girl, it's like, well, what does that mean? Because they think they're a strong person. It's kind of like telling them that they're weak and they're not as good as them. And what advice do you have to young girls who are told they run like a girl, kick like a girl, hit like a girl, swing like a girl? Keep doing it because it's working. If somebody else says that running like a girl or kicking like a girl or shooting like a girl is something that you shouldn't be doing, that's their problem. Because if you're still scoring and you're still getting to the ball on time and you're still being first, you're doing it right. It doesn't matter what they say. I mean, yes, I kick like a girl and I swim like a girl and I walk like a girl and I wake up in the morning like a girl because I am a girl. And that's not something that I should be ashamed of. So I'm going to do it anyway. That's what they should do. If I asked you to run like a girl now, would you do it differently? I would run like myself. Would you like a chance to redo it? Yeah. Why can't run like a girl also mean win the race? Bé, potser ja ho havíem vist, es va fer molt popular, però és que, clar, en 5 minuts t'ajuda a explicar què és el patriarcat. T'estalvia un semestre sencer de classes. No? I amb el patriarcat ja hem crescut tots i totes. No? Aquesta idea la tenim, no? És una cosa, no és una idea d'homes contra dones, no? És el patriarcat, no? La nave nodriza aquesta de l'imperi. I aquí, clar, aquí comencem a veure això, que fins i tot sense haver-la escoltat funciona. Ja és el marc mental que tenim tots i totes. No? Tot allò que es considera masculí se li atribueix més valor i és la referència general. No? Mentre que allò considerat femení es considera particular i menys rellevant. Aquí comencen les relacions de poder. No? Perquè quan en una empresa algú diu no, jo vull contractar la millor persona, tant me fa si és home o dona. No, si aquí la qüestió és com defineixes millor, amb quins paràmetres, no? Amb els del vídeo, no? O amb un exercici més elevat. I aquí una altra pregunta que us faig. Algú li han dit directament jugues com una nena? Perquè a mi em van dir jugues com un home. Algú li han dit, ara demano en sèrio, faig aquí la mà, qui diu jugues com una nena? Sí? En quin sentit? Aquí professional masculí o femení?
A partir d'ara ho seguiràs fent? Exacte. I mi deies a un altre home, no? I aquí és on vull també posar el focus. No? Té un efecte, evidentment, per les dones, la frase, i també pels homes. No? Victòria Sau ja ens ho deia. El col·lectiu socialment més privilegiat és el més reprimit psicològicament. Perquè com es senten els homes que els hi diuen has jugat com una nena? Què els hi passa? Perden la viribilitat? No? O Judith Barwick, no? Els homes emmalalteixen de veure's obligats a ser homes. No? Per això, no? Quan parlem de violències masclistes, a vegades pensem és un problema de les dones. No? Ja ens deia que no, és un problema de tota la societat. I és que si hi treballem, tant homes com dones, o com sigui que ens puguem identificar, hi guanyem. No? M'agrada també l'exemple de... ara no veig el nom, que va ser el primer nedador de natació sincronitzada, César Villegas, això, no? Que també s'han trencat els estereotips de gènere, doncs també pels homes també és molt alliberador, no? I podem trobar exemples, no? I si a més no encaixes en els patrons de masculinitat hegemònica, doncs encara més dur. No? En aquest marc mental que ens movem tots i totes, no? I que necessitem canviar, què hi podem fer des de les entitats? No? Un breu repàs històric d'on venim. No? Abans fèiem referència als Jocs d'Estiu de París. No? Pierre de Coubertin, també francès, pare dels Jocs Olímpics, deia: quant a la participació femenina als Jocs, soc contrària a ella. És en contra de la meva voluntat que han estat admeses a un número de proves cada cop major. Pacifista i a favor de la unió dels pobles, no? A finals del segle XIX hi havia molt per fer. Els canvis no es produeixen perquè sí, per si sols. Hi va haver una dona, que hauria de ser tan coneguda segurament com Pierre de Coubertin, Alice Millat, també francesa, que va dir: no ens deixeu participar? Doncs n'organitzo jo uns. Primer li van dir: estàs boja. Després, això és impossible. I després, fracassaràs. Després de 4 edicions, la cosa s'havia consolidat. Què va fer la Federació d'Atletisme? L'absorbeixo. I allà va passar a ser un plat combinat o va passar a ser el segon plat? Bé, aquí crec que hem de visibilitzar les dones que han lluitat sempre. Coubertin també ens deia: les dones només tenen una funció en l'esport, coronar el vencedor amb les garbandes del triomf. Als finals del segle XIX i al segle XXI. Estem gaire lluny? No? O seguim les pautes de Coubertin? Blatter era el president de la Federació Internacional de Futbol, que creia que perquè hi hagués més públic als camps de futbol s'havien d'escurçar els pantalons i ajustar les samarretes i potser la selecció de talents en funció del tipus. No és només en futbol. Equipació segons la normativa oficial de la Federació d'Handbol Platja. I miro també el Josep Maria del món de l'handbol. Normativa oficial. Diuen els centímetres que ha de tenir la calça i la samarreta. Dius, en sèrio? Segle XXI? No sé, d'aquí 100 anys diran això què feien, no? O l'atletisme també no gaire diferent. I clar, això té conseqüències. Fátima Diame denunciaba, ¿no? Busqué mi nombre en YouTube y encontré mi cuerpo sexualizado. Se aprovechan y ganan dinero con nuestros cuerpos. No com a esportistes, sinó la sexualització de les esportistes. Anem a canviar. L'equip de Noruega es rebel·la i canvia els uniformes. La federació els hi posa una multa que la paga, crec que Bjork o una... no era massa, però multa. En la gimnàstica, en els Jocs de Tòquio, l'equip alemany també va decidir com anava vestida. I també tot això que implica de la grassofòbia. Aquí la portera Marta Mera lluita també contra aquest sentit, que el cos de les dones sempre sota la mirada. Les federacions fan feina, però ja sabem que les federacions fan molta feina, s'ha d'anar empapant tothom, perquè no val que només la Comissió d'Igualtat faci molta feina i es quedi allà en la bombolla. Ha de transpirar. I què passa a l'esport en edat escolar?
que potser és amb el que estem, no sé si hi ha algú aquí que treballi un moviment olímpic o les grans federacions, no? Però en l'esport escolar segurament sí, i segurament moltes i molts de nosaltres hi hem passat. També el 22, fa 2 anys, el Club Voleibol Esplugues anuncia insults masclistes contra les jugadores de l'equip femení juvenil durant un partit. Per què? Perquè hi havia els jugadors de l'equip juvenil de l'Associació Esportiva Balleirana de Futbol Sala, el meu estimat esport, que es van dedicar a fer comentaris com aquests. Quan us poseu així em venen ganes de ficar-vos-la. Quines cuixes! Quan us opiu m'entren ganes de... I miro cap aquí, ben jovent. Coneixeu gent que hagi fet comentaris d'aquest tipus? Us resulten estranys, atípics? Què fem quan passen aquests comentaris? Passem a l'acció? Podria passar quelcom similar a la meva entitat? Els equips masculins, quin ambient es respira? Perquè pensem molt en els equips femenins. Pensem també en els equips masculins. Volem un esport educatiu, tant que ens omplim la boca? Volem un esport segur? Ensenyem a les noies a com caminar, per on s'ha d'anar, a protegir-nos? Ensenyem als nois a viure el contacte i les relacions amb respecte? Què podem fer en aquests casos? Esperem que passi quelcom així, que enganxem un missatge de WhatsApp així fora de to i tinguem cert sentit de anem a intervenir? O ens anticipem per treballar el respecte entre nois i noies o la diversitat LGTBIQ+. Esperem que surti a la premsa o fem alguna cosa? Perquè amb el meu club, encara que no hi hagi equips femenins, també puc fer molt des de en perspectiva de gènere. Aquí a Lleida he fet un ràpid pentinat. Hi ha entitats especialistes també per treballar les masculinitats. Hem de treballar també les masculinitats. I al món de l'esport, si tenim un percentatge de nois altíssim, aprofitem-ho per treballar-hi. És anar al cor de la nave nodriza de l'imperio, del patriarcat. Des de l'Ajuntament de Barcelona, un dels recursos que més conec és aquest de masculinitats, que també ofereix online diverses eines per com començar-se a treballar un mateix i en col·lectius masculins. I a l'escola, també podríem fer un semestre sencer de què passa a l'escola, però ràpidament una reflexió. Espai, no sé què passa aquí a Lleida, potser hi ha més patis més amplis. Qui creieu que ocupa el centre? O en el vostre pati, qui ocupa el centre? Qui ocupa els marges? Com aprenem a viure en societat d'aquesta manera? Normalment, quan treballo en aquest àmbit, sempre diuen les nenes és que és on volen estar, és on prefereixen estar. Realment ens agrada, com a persones, estar en un racó, allà en un espai petit. Va molt bé per explicar confidències, que és molt important també per la salut mental. Tothom n'hauria d'aprendre. Però realment, qui mana en una empresa té el despatx més petit en un racó o té el despatx més gran en el lloc més privilegiat de l'edifici? Realment també des de l'escola tenim molta feina a fer, el tema dels patis, transformar els patis, que també en tenim moltes obres de referència i també molts exemples. Aquí també hi ha un altre vídeo, però que, com que vaig una mica justa de temps, me'l saltaré. Aquí també recomano aquest recurs de patis coeducatius. I vaig acabant, queden 5 minuts encara. Anem a veure. Professionals, futurs, futures o futuris professionals. Eines, reflexió. Anem a repensar-nos una mica aquesta mar on tots i totes naveguem. Diàleg amb escolta, importantíssim l'escolta, saber què li passa a l'altra persona. I acció, 3 passos, amb ordre que vulgueu. Reflexió, diàleg, acció i continu. Davant de bromes i comentaris masclistes, com ens sentim?
quan ens ho diuen a nosaltres, quan ho sentim a les pistes esportives o a l'escola, o en el grup de WhatsApp. Què fem davant d'aquests comentaris? Què més podríem fer? Quins hem fet? Perquè jo mateixa recordo també haver fet expressions que ara segurament canviaria. De fet, a la meva promoció vam fer unes novetades al grup primer que ara com a Comissió d'Igualtat em sancionaria. Tothom aprèn. Això també és important. Podem canviar i podem aprendre. Preguntar-nos per quin motiu les fem. Si hem contribuït a generar desigualtat i malestar, podríem actuar diferent? Comentàvem abans. I sobre el cos. Quantes vegades hem fet comentaris sobre el cos d'una altra persona? Mira, quina roba porta, o que bé que et queda. Què podem fer si ens adonem d'un comportament masclista? Allò, dir, ostres, estàs engreixat. I l'altra persona resposta, mira, em molesta que em diguis això i t'agrairia que no facis comentaris sobre el cos si no t'ho demano. Opció, no n'hi ha per tant, és que no es pot dir res, ostres. No sé si us hi heu trobat alguna vegada amb aquesta resposta. Altra possible resposta, empatitzar, escoltar i demanar disculpes. Em sap greu haver-te molestat, tens raó. No m'ha de fer comentaris sobre el cos de les persones. Podem trobar altres respostes. Algunes eines bàsiques que podríem utilitzar, aquesta autoescolta i autoreflexió. 7 passos. Primer, mirar-nos cap endins. Després, mirar i escoltar cap enfora. Escolta i empatia. Reconèixer... Tots i totes som masclistes. Tots i totes hem crescut en aquest context masclista. Aquesta idea de, no, jo no soc masclista. Dic, ups, ja, cuidado. Primer pas, ja comença a grinyolar. Podem triar ser feministes, perquè no és la doble cara d'una mateixa moneda, no té res a veure. El masclisme és una actitud de menyspreu, el feminisme és una lluita per la igualtat. El feminisme afavoreix tant homes com a dones. Per tant, escolta i empatia, deixar aquestes conductes i quan les veiem també anomenar i interpel·lar, dir-les pel seu nom. A Vicky Bernadet ens deia, no, s'han de verbalitzar els insults, perquè no els dissimulem, no els ignorem, interpel·lar, desmuntar mites i estereotips. Quan hi ha un cas, creure sense judici, sense qüestionar. I a partir d'aquí, crear aliances i xarxes de suport. Si una persona et comunica una situació complexa, què podem fer a l'INEF, a la universitat? Informar-nos i demanar suport a la Comissió d'Igualtat, que segur que us podrà acompanyar. Perquè això que passa en el món del futbol, en el món de l'esport, també ens passa en el nostre dia a dia a qualsevol dels entorns. I hi som, n'estem aprenent, perquè n'estem aprenent i volem que arribin més queixes. Com més queixes és que la institució és més sana, hi ha més possibilitats de donar-hi resposta. Per tant, us demanaria això, que mentalment féssim alguna acció pel canvi, ni per petita que sigui, o gran, o més d'una, i comprometre'ns-hi. Allò dels hàbits atòmics, doncs en tema de gènere també es podrien aplicar. Perquè moltes vegades diu, vinga, sigues valenta, endavant, no passa res. Jo no vull ser valenta, vull ser lliure. I fins aquí. Moltes gràcies i endavant.